Doncs estem amb el Marc Serra, que és el regidor de Participació Ciutadana de l'Ajuntament de Barcelona i doncs, sabem que el dret a la llibertat d'expressió és un component clau del dret de la informació. Recentment a Barcelona s'han viscut tota una situació bastant polèmica per l'entrada a presó del raper Pablo Hasél i després es va donar la situació aquesta de la jornada cultural del Parc de les Tres Xemeneies, on el Rock Black Bloc va fer un mural de denúncia amb la cara del rei. Després l'Ajuntament ho va esborrar, es va dir que era per error. Es plantejava que no era fruit d'una decisió política, que s'investigaria el que ha passat. Es parlava del tema es va reparar la possibilitat de tornar a fer el mural a les Tres Xemeneies, però clar, amb tot el que ha passat, tots els esdeveniments que s'han donat en les últimes setmanes, de quina manera es pot blindar el dret a l'expressió, a la llibertat d'expressió i a la llibertat d'informació a nivell municipal? Bé, jo crec que el primer que s'ha de fer és ser el màxim exigents possible, no? I quan succeeix un fet lamentable com aquest, no? que és un acte de censura, perquè jo crec que ho podem definir com un acte de censura, doncs el primer és ser exigents, reconèixer-ho, reparar-ho, i després una cosa que és molt important en aquests processos és garanties de no repetició, no? Aviam què podem fer perquè això no torni a passar. Aleshores, i en tot aquest procés actuar de la manera més transparent possible, i això és el que hem intentat fer. Aleshores, des d'un inici nosaltres vam explicar amb tota la transparència que havíem tingut coneixement de l'esborrada d'aquest mural a través dels mitjans de comunicació, a través de les xarxes socials, de fet, que no hi havia cap instrucció política per esborrar-lo, i així és. Cap membre del govern estava informat de l'existència del mural i tampoc havia pres la decisió d'esborrar-lo, i que aquí alguna cosa havia fallat. I efectivament, alguna cosa va fallar i va haver un tècnic municipal que va prendre la decisió d'esborrar-lo perquè va considerar que el contingut era inapropiat, que era contingut que podia ser difamatori, i considerava que no estava emparat per la llibertat d'expressió de forma errònia. Aleshores, nosaltres el que vam fer de seguida, al veure que, evidentment, que era un contingut que no incorria en cap il·lícit penal, que estava plenament emparat per la llibertat d'expressió, doncs ràpidament el que vam fer va ser parlar amb l'autor del mural, amb l'artista Rock Black Bloc, li vam explicar com havia anat, li vam oferir la possibilitat de tornar-lo a pintar en el mateix lloc o on volgués en algun altre moment, fins i tot fent-nos càrrec com a Ajuntament del cost d'aquesta intervenció, de forma molt legítima. Ell va agrair, la trucada, estava molest, evidentment, però de forma molt legítima també va dir que, és normal, que l'art urbà té unes dinàmiques que moltes vegades es mouen en els marges de la institució o fins i tot fora, de forma autogestionada, i que no necessitava els recursos municipals com per pintar-ho. Aleshores, finalment es va acabar pintant el mural, però amb un contingut diferent, al cap de 15 dies, crec que van passar. I després també el que ens vam comprometre amb ell i amb el col·lectiu és a revisar aquests protocols, perquè el que no pot ser és que una decisió precipitada a nivell tècnic pugui, o encara que fos una decisió política, però que una mala decisió en aquest àmbit pugui lesionar el dret a la llibertat d'expressió. Aleshores, fent una mica de revisió d'aquesta tasca, el que hem vist és que hi havia un protocol no escrit entre la Guàrdia Urbana, els serveis de neteja i els districtes, que en cas de pintures ofensives, que s'havia d'esborrar les pintures ofensives, fins i tot quan eren art urbà. El que passa és que, clar, què és ofensiu? Ofensiu és un concepte jurídic indeterminat, perquè una cosa que per mi pot ser ofensiva, per una altra persona pot no ser-ho. I, a més, l'ofensiu no col·lisiona amb la llibertat d'expressió. És a dir, hi poden haver coses ofensives plenament emparades per la llibertat d'expressió. En aquest cas, era un mural molt crític amb la monarquia, molt crític amb la figura del rei, que potser era ofensiu, però que formava part de la legítima crítica política.
i, per tant, que en cap cas una administració havia d'intervenir esborrant-lo i més tractant-se d'un mural en un lloc legal. Aleshores, ara el que estem fent és, de tots els protocols municipals, mirar de treure aquest concepte jurídic indeterminat que és l'ofensiu, i remetre'ns directament al que diu el Codi Penal, perquè el que sí que, ostres, si fos un delicte d'odi, si fos una amenaça, si fos algun tipus delictiu, doncs potser sí que hauríem d'intervenir. Si allà hi hagués un símbol nazi i un atac directe contra les minories que viuen a les nostres ciutats, contra les comunitats migrades, per exemple, doncs potser sí que s'hauria d'intervenir. Però en aquest cas era un contingut que en cap cas incorria en cap tipus delictiu del Codi Penal. Doncs aquesta és justament la feina en la que estem centrats ara. La feina de poder revisar aquests protocols i d'intentar ser el més garantistes possible, sabent que en un context com l'actual, en un context de crisi social, de crisi també democràtica, la llibertat d'expressió és més important que mai i que tenim moltíssima feina a fer. Sí, perquè l'Ajuntament ha donat suport a aquest simpòsium que té com a objectiu que Barcelona esdevingui referent internacional en la defensa del dret a la informació. Com es pot aconseguir i quin rol tenen les ciutats, tenint en compte, i això ho estem veient, en el context actual, que la facultat de legislar sobre dret a la informació no és municipal, sinó que és en primer lloc estatal i després autonòmica, i que això passa tant per temes de llibertat d'expressió i de persecució de publicacions, etc., com de regulació de la situació dels mitjans de comunicació, la concentració de propietats dels mitjans de comunicació privats, també el tema dels mitjans públics, els comunitaris. Quin rol tenen les ciutats? Doncs el rol de les ciutats, com dèiem abans, són vetllar i garantir la llibertat d'expressió, però al mateix temps també vetllar i garantir la llibertat de premsa i el propi dret a la informació. I el dret a la informació és un dret molt singular, ja que d'alguna forma s'articula amb dues capes. És el dret que tenim tots els ciutadans i ciutadanes, tota la ciutadania, a obtenir informació veraç dels mitjans de comunicació, i és una exigència també per als professionals del món de la informació. És una exigència a la veracitat. Per tant, sempre s'ha de trobar aquest equilibri entre la llibertat de premsa i la llibertat d'expressió, que evidentment cal garantir-la, però també una certa necessitat d'objectivitat, de veracitat en els continguts que es produeixen, perquè si no és difícil destriar la veritat de la mentida, és difícil destriar quina informació està tendencionada, quina informació és tendenciosa i quina no, quina informació respon a interessos mercantils, a interessos econòmics o partidistes i quina no. Aleshores, des del nostre punt de vista, el dret a la informació no només és el dret a poder accedir a aquesta informació veraç, sinó que hauria de ser també, i crec que això és molt important d'entendre i de posar-ho sobre la taula, el dret a poder participar com a emissors d'informació i el dret a poder participar en els processos comunicatius. Fins ara hem tingut uns mitjans de comunicació a l'estat espanyol i als països del nostre entorn que han estat molt els grans mitjans de comunicació. I és com si la ciutadania haguéssim delegat als grans mitjans de comunicació la possibilitat de produir continguts. I amb l'irrupció també de la tecnologia, dels mitjans digitals, tot això en part s'ha democratitzat, però encara estem molt lluny. Aleshores, crec que com a administració més propera, com a administració local, hem de treballar no només en el nostre propi àmbit de competències municipals amb el mitjà públic que tenim, amb la televisió de la ciutat, amb BTV, perquè tots els professionals d'alguna forma compleixin, tinguin els recursos suficients i compleixin amb l'exercici de la seva professió garantint el dret a la informació, però també hem d'obrir i generar altres canals i una altra relació intervenint també en el mercat dels mitjans de comunicació d'alguna manera, intervenint també en els mitjans de comunicació privats. I això passa
per intentar introduir certa igualtat o certa equiparació entre el tractament i el finançament dels mitjans privats. La publicitat institucional en un context com l'actual cada cop és més important en el pes dels mitjans de comunicació. Aleshores, veníem d'un ajuntament, com passa en moltes altres administracions, que tota la publicitat institucional la reverteixen cap als grans mitjans de comunicació i s'obliden moltes vegades del mitjà de proximitat. Aleshores, una redistribució dels recursos crec que és important i estem treballant i segur que encara queda molt a fer, però una progressiva reducció i ponderació entre els grans i els petits mitjans és important. I després entendre que no tot és el públic i el privat, sinó que hi ha una cosa que es mou entremig, que és el comunitari, que hi ha molts mitjans comunitaris que estan emergint, que són mitjans que tenen una gestió a través d'entitats, entitats, associacions de veïns, a través de col·lectius, a través d'associacions, i que el primer és reconèixer aquesta realitat comunitària dels mitjans i després veure com els hi podem donar suport a aquests mitjans comunitaris, com els podem promoure i els hi podem donar suport. I crec que el darrer mandat, que és el primer de Barcelona en Comú, es va fer feina a l'hora de reconèixer, per exemple, els actors que hi havia de les ràdios comunitàries a la ciutat, ajudar a enxarxar-les d'alguna manera, reconeixent també, evidentment, la seva independència i que moltes venen de processos més autogestionaris. I després també poder començar a treballar en l'àmbit de l'audiovisual, perquè l'àmbit de l'audiovisual també és molt important. I aquí experiències com la veïnal també que és una experiència més recent, però també és important acompanyar aquests processos de construcció comunitària de mitjans i reforçar-los. Això seria una mica els deures que tenim, perquè no ho presento com algo tancat, sinó com algo en el que s'està treballant i hi ha moltíssim camí a recórrer, sobretot en aquesta equiparació i ponderació entre els diferents mitjans. Jo crec que d'alguna manera, amb el que m'has explicat, també respons en part el que et volia preguntar, que és una mica, o sigui, hi ha un article a la Constitució que garanteix el dret a la informació, hi ha un article a l'Estatut, l'article 52, i que parla precisament del que tu explicaves. Els poders públics han de garantir el dret a la informació, afavorint el tema que la ciutadania pugui rebre informació veraç i contrastada, que es tracta de la veracitat, és contrastar amb diferents fonts, i continguts que respectin el pluralisme polític, social, cultural i religiós. I també el tema de l'accés als serveis audiovisuals de Catalunya des de la ciutadania i que els mitjans públics donin informació neutral. Tu has parlat de diversos temes. BTV, per un cantó, com a televisió municipal, el tema del finançament dels mitjans de comunicació, la redistribució que esteu fent. En aquest sentit et preguntaria si hi ha transparència respecte a si és accessible la informació sobre el finançament a mitjans que vosaltres teniu, perquè és un tema que és reiteradament es sol trobar força dificultats per part de diferents mitjans que vulguin accedir a informació sobre aquest tema, el tema de la construcció de mitjans comunitaris i has parlat també de la veïnal. Si pots parlar-nos també del que és la veïnal, primer el tema del finançament institucional i després de la veïnal. Sí, el tema del finançament, aquí és molt important, com bé deies, la transparència de totes les dades. I a l'Ajuntament de Barcelona hem fet feina, com a moltes altres administracions del país, i hem fet feina i totes les dades de finançament de mitjans es poden consultar factura a factura, diguem, perquè tenim uns pressupostos que són oberts, que són totalment transparents, que són totalment traçables i, per tant, es pot veure fins l'últim cèntim el detall del repartiment de recursos, que és un repartiment que crec que el gran pes no el té tant, no ho portem des de la meva regidoria, evidentment, això es porta des de l'àrea de comunicació de l'Ajuntament, però pel que tinc entès el pes
de la contribució econòmica no és tant la subvenció, diguem, com la publicitat institucional. Perquè la subvenció, sí, l'Ajuntament subvenciona els mitjans, hi ha una convocatòria i acaben tenint un finançament, però després el que permet que el dia a dia els mitjans puguin funcionar, sobretot els que no tenen una base associativa, els que no tenen una estructura de finançament privat, acaba sent la publicitat institucional, ens agradi més o menys, però aquest és un problema. I aquí sí que és molt important que la publicitat institucional, que és una mena que a vegades pot acabar funcionant com un finançament encobert dels mitjans i una forma de marcar línia dels mitjans, doncs sigui igual de transparent que el finançament per subvencions. Jo crec que aquí és on tenim el repte també, com totes les administracions, a posar-ho tot sobre la taula, no només la línia de subvencions, sinó també el finançament privat, el finançament a través de la publicitat institucional. Després em preguntaves per la veïnal, també. La veïnal, el que sabem, diguem, és que és un projecte de base associativa, és un projecte autogestionari que recull experiències molt anteriors de diferents mitjans que hi ha hagut a la ciutat, vinculats sobretot a moviments socials, que ara, d'alguna forma, es configura com un nou mitjà i que sigui un mitjà que treballi en xarxa a tota la ciutat. Jo crec que això és molt interessant. Jo he pogut veure, diguem, la seva feina a través de les diferents espais de participació de Cultura Viva a la ciutat de Barcelona, en diferents moments, i hem vist com en els fòrums de Cultura Viva se li ha donat un espai també als mitjans de comunicació, que jo crec que això ha estat molt bé. I jo crec que és un projecte ambiciós en tant que vol entrar a l'audiovisual, però ho fa també a través d'internet, que jo crec que és a través d'on ens informem, sobretot la gent jove i el possible públic que pot tenir la veïnal. Aleshores, jo, un cop més, la relació amb la veïnal no la portem des de la nostra regidoria, aleshores no tinc detalls aquí ni sobre el seu finançament ni sobre com s'acompanya, però em consta que des de l'àrea de cultura, per exemple, a través de Cultura Viva, s'ha fet un impuls i una aposta forta tant per la veïnal com per les ràdios comunitàries de les que parlàvem abans, que crec que són dos exemples molt bons de mitjans d'arrel comunitària. Saps que Ràdio Contrabanda, que és una emissora que té 25 anys d'existència, ha tingut problemes de la ciutat, ha tingut problemes d'emissió perquè els hi han tret la freqüència modulada. En aquest sentit, per exemple, gent que no està, projectes que no estan vinculats amb aquesta xarxa com la veïnal, etc., de quina manera se li pot donar suport des de l'Ajuntament? El cas de Ràdio Contrabanda jo crec que és un molt bon exemple. És una ràdio molt arrelada a la ciutat, que porta una vintena d'anys emetent, per la que han passat moltíssimes generacions, que ha estat escola de periodisme per moltíssima gent, i s'ha vist afectada per les diferents controvèrsies jurídiques al voltant de la titularitat de les antenes i de les freqüències per emitir en la ràdio. Aleshores, el que sabem és que tenia una antena d'emissió que no estava legalitzada, que aquest no és un tema nou, sinó que és històric. Ells també ho entenen que és una forma de hackejar també, d'alguna manera, o hi ha part d'aquestes expressions que entenen que també és una forma de hackejar un sistema, que és un sistema que està molt tancat i que tendeix a reproduir els privilegis dels mitjans que en el seu moment van aconseguir tenir una freqüència pròpia. El problema que hi ha ara és que, si bé per nosaltres com a Ajuntament no era un problema que pogués emetre amb una antena que potser no tingués tots els permisos, no era un problema perquè entenem que a vegades aquests marges de fora de la legalitat existeixen a la ciutat, que s'han de reconèixer i que formen part també d'expressions polítiques que reivindiquen com a tal, però el problema ha vingut quan hi ha hagut, jo ara tampoc conec el detall, però sé que hi ha hagut moviments al voltant del lloc físic on estava aquesta antena, a través de queixes veïnals, perquè volia que aquesta zona es rehabilités, etcètera.
i que aquesta antena, doncs ara no conec exactament l'última hora, però el que em consta és que aquesta antena s'havia de moure del lloc on estava, no? Justament també donant resposta a reivindicacions veïnals que demanen aquest tipus d'antenes per un tema de salut, es puguin ordenar d'alguna manera. Aleshores, és un procés que no és senzill, són d'aquests processos que quan estàs a la institució t'hi trobes, que de cop algú que estava molt consolidat està en risc per situacions sobrevingudes com aquestes i que s'ha de fer una ponderació dels interessos que hi ha en cada una de les parts. I jo el que crec és que sigui a través de l'antena en la que ha estat emetent els últims 20 anys o sigui a través d'una altra, contrabanda de poder tenir un futur a la nostra ciutat. I que aquest futur no ha de ser passar pel rodillo de la legalització, d'alguna manera, perquè a vegades el rodillo de la legalització és un rodillo molt excloent i que deixa fora determinades expressions que formen part d'aquest dret a la informació del que parlàvem abans, del dret a la ciutadania organitzada a poder emetre a través de la ràdio. Aleshores, crec que és un bon exemple per veure com aquest dret a la informació, aquesta part de ciutadans emetent, moltes vegades xoca contra un marc legal que és molt estricte, que és excloent i que tendeix a reproduir privilegis. I també serveix aquest exemple per veure com des de l'administració local a vegades tenim dificultats per acompanyar aquests processos. Però, a més, és a dir, vosaltres teniu com a partit de Barcelona en Comú, la vostra proposta és que el sector radioelèctric sigui considerat un bé comú i que hi hagi un repartiment en 3 sectors. El sector públic, el sector privat i el sector comunitari. És una de les coses en les que, per exemple, això no és que Contrabanda accedeixi a aquesta antena de forma pirata o lliure perquè sí, sinó té a veure amb que hi ha una desregulació a l'hora d'assignar aquestes freqüències, si no m'equivoco, a nivell autonòmic i estatal. I és una mica aquesta idea, quan parlàvem de l'article 52 que té aquests components, com es pot fer a nivell municipal tenint en compte que l'Estatut és d'àmbit català i que hi ha aquest article que s'exigeix, és que des del sindicat s'ha demanat, a les últimes eleccions s'ha demanat a tots els partits que plantegessin com podien fer efectiu aquest dret a l'accés, a la informació lliure, a la participació, tot això. Una mica per acabar de... I també, per exemple, el tema de la pluralitat lingüística, que és clau, que és una mica el tema, per exemple, durant les eleccions hi ha hagut un debat sobre l'ús del català als mitjans públics i també, això és un altre tema que et voldria comentar. El tema aquest de com fer efectiu un article que està a l'Estatut a nivell municipal amb tots aquests components, el dret a l'accés, el pluralisme cultural, lingüístic, religiós, etc. I ja per anar tancant aquest tema. Gràcies. No, aquest article 52, evidentment, que l'hem de fer valdre, i crec que per fer-lo valdre hem de fer un posicionament clar i fort sobre la funció dels mitjans de comunicació. I sí que tradicionalment es deia, ostres, hi ha els mitjans de comunicació públics en els que sí que s'hi pot interferir o sí que s'hi han de... Tenim més capacitat de control i els privats que han de funcionar a través de les lleis del mercat, d'alguna manera. I aquest anàlisi jo crec que oblida la funció social que tenen els mitjans de comunicació. I crec que aquí és molt important que com a administracions mirem també cap als mitjans privats i exigim també als mitjans privats, perquè hi ha una funció social de cohesió de la societat, de compromís amb la veracitat, de compromís amb les minories, de pluralisme, d'una sèrie de valors que es construeixen a través dels mitjans de comunicació, siguin quins siguin.
Aleshores, el nostre plantejament, com bé explicaves abans, és entendre que tots els mitjans de comunicació tenen una funció social, que aquesta funció social, aquesta funció pública, diguem, de persecució de l'interès general, l'hem de treballar i s'ha de treballar a través de la legislació, a través de la reglamentació, que no només existeixen mitjans públics i mitjans privats, sinó que també existeixen mitjans comunitaris i que cal repartir els recursos per a tots els mitjans, d'alguna manera, en la línia del que dèiem abans, que si per què existeix Ràdio Contrabanda? Doncs existeix perquè la forma d'emissió en freqüència, en bona part, és una forma molt excloent, que no dona lloc a altres expressions, no permet que es garanteixi aquest dret a la informació, s'incompleix l'article aquest 52 de l'Estatut, i això fa que emergeixin intents com el de Ràdio Contrabanda. Aleshores, què pot fer una administració local en aquest camp? Doncs nosaltres portem propostes i són propostes que s'han d'anar desenvolupant. Jo crec seguint els ritmes també dels processos comunitaris i els processos socials, que a vegades són ritmes de cicles, són més lents. Però, per exemple, poder dotar d'infraestructura comunitària en els mitjans perquè diferents mitjans de base associativa puguin compartir una sala de redacció amb un coworking, puguin compartir l'accés a les eines digitals, per exemple. Ara mateix la part digital cada cop és més important, el periodisme es fa molt a través de les multiplataformes, això suposa recursos, i recursos que a vegades no són accessibles per la ciutadania autoorganitzada. Poder també tot el que és gestió de webs, tot el que és serveis comercials, suport tècnic, comptabilitat, veure, aviam si és possible generar una infraestructura que pugui mancomunar aquests serveis, diguem, entre els diferents mitjans. Això ja és una mica el que s'està intentant amb la xarxa de ràdios comunitàries. És una mica també, potser, part del projecte de la veïnal, i jo crec que hem de treballar una mica cap aquí i fer una aposta de posar-hi recursos públics i poder generar lògiques de col·laboració público-comunitària en aquest sentit. Jo crec que això seria una mesura concreta, per no quedar-nos només en paraules, crec que això seria una mesura concreta que ajudaria molt al sector. Després, sobre el que plantejaves, l'altra part de la pregunta, sobre l'ús del català, jo crec que l'ús del català en els mitjans de comunicació l'hem de posar en relació a les diferents enquestes d'usos lingüístics del català que estem veient a tota la societat. El que veiem és que el català entre la gent jove, sobretot, està baixant el seu ús, per desgràcia, i que cal fer actuacions positives per promoure l'ús del català. Aleshores, hi ha gent que pensa que això passa per parlar, ara faré la caricatura, però hi ha gent que pensa que això passa per excloure el castellà de tota la vida pública i només parlar en català i intentar fer-ho amb el català més perfecte del món. El que passa és que a vegades aquest tipus de reaccions o aquest tipus d'apostes el que acaben generant són reaccions en negatiu i d'altres que potser pensem que el que cal és normalitzar la presència de l'ús del català a tot arreu, que cal treballar de forma molt intensa perquè vivim en una ciutat molt globalitzada, en un país molt internacional, amb fluxos migratoris continus. Aleshores, el que cal és posar recursos perquè la gent que arriba pugui aprendre el català de la forma més ràpida possible i a poder ser de forma gratuïta, perquè sobretot aquells que més ho necessiten puguin conèixer el català. I que després que vivim en una realitat que a vegades és bilingüe i aquest bilingüisme tampoc s'ha d'atacar. Això és molt també des del meu punt de vista, però a vegades està bé normalitzar-ho.
És a dir, em sembla que si en alguna ocasió se sent algun comentari en castellà a TV3, no dic un programa en castellà, evidentment que això no, TV3 ha de ser essencialment en català, el català és la llengua vehicular dels mitjans de comunicació, però si en algun moment hi surt algú parlant castellà, doncs perquè s'expressa millor en castellà, doncs no ho hem de veure com un atac o com un ultratge, sinó que ho hem de veure com que la televisió pública reflexa també alguna que està en els carrers. Aleshores, sé que això és un debat llarg, és un debat complicat, però en qualsevol cas, no sé, jo podria compartir què estem fent des de l'Ajuntament per promoure l'ús del català. Des de l'Ajuntament a vegades se'ns ha posat com a espai polític de no defensar prou el català, però la veritat és que el defensem com ningú, i sobretot en aquest àmbit de fer atractiu el català i de fer-lo accessible a les persones nouvingudes, a les persones immigrades. Barcelona és l'única ciutat de tot Catalunya en què els cursos bàsics de català són gratuïts. Ara sembla que recentment el Consorci per a la Normalització Lingüística ho vol fer també a la resta de Catalunya, però això ja fa molts anys, des del 2016, que tots els cursos de català són gratuïts. Això és importantíssim i se'n parla molt poc. A vegades ens quedem comentant què passa a la televisió pública, però després ningú es fixa que el català s'ha d'aprendre i que per aprendre'l calen recursos. I Barcelona també és pionera a l'hora de fer classes de català en cap de setmana, pensant en les persones que estan en una situació de major vulnerabilitat o de major explotació laboral, com pot ser treballadores de la llar internes, que, clar, encara que mirin TV3, diguem, en català, que potser el que necessiten són cursos adaptats en franges horaris i en dies en els que elles puguin treballar. Jo crec que aquesta és la línia a la que hem de treballar, sobretot des de l'àmbit local. Molt bé. Una cosa amb la que també Barcelona ha estat capdavantera és en crear la primera estructura especialitzada en denúncies de corrupció a l'estat espanyol. L'any 2015 vau posar en marxa l'Oficina de Transparència i Bones Pràctiques, que la va dirigir en Joan Antoni Llinares, que també l'hem entrevistat, i que permet a la ciutadania denunciar de forma tan identificada com anònima. Et preguntaria, perquè ens queda molt poc temps, d'una banda, com valores aquesta experiència després de gairebé 6 anys i després el component capdavanter d'aquesta oficina que ha sigut garantir l'anonimat, el fet que es pugui denunciar de forma anònima i que això impliqui una investigació i que efectivament es comprovi si és veraç aquesta denúncia, però que això garanteix, és un dels mecanismes més efectius per protegir les persones denunciants, els alertadors o alertadores. I com valores l'experiència i com es podria estendre aquesta bona pràctica a altres ciutats o a altres administracions? Doncs bé, la valoració que faig de l'experiència en termes polítics i també en termes personals, perquè hi vaig poder participar amb el Jaume Sens, que aleshores era tinent d'alcalde, entre altres coses, de transparència, és molt positiva. Penseu que quan vam arribar a l'Ajuntament el 2015-2016 gairebé no existien mecanismes de transparència com a tal, i això també havia generat certa opacitat i que es poguessin donar casos com els que ara s'estan instruint del 3%, que té un capítol específic a Barcelona, o el mateix extinent d'alcalde, Antoni Vives, que acaba d'acceptar fa cosa d'un mes o de 2 mesos, va acceptar una condemna per falsificar un contracte o per simular un contracte a un exalcalde d'Unió Democràtica, el que no es coneix, que el va contractar en nom de l'Ajuntament a través de Barcelona Regional i del que no es coneix que desenvolupés cap activitat per l'Ajuntament, malgrat estar contractat durant 2 o 3 anys, ni que tingués despatx ni que participés de cap reunió. Aleshores, si aquests casos s'han pogut denunciar, si s'han pogut visibilitzar, ha estat gràcies a la feina de persones com en Joan Llinares i del suport polític que va trobar aquí per posar en marxa aquests mecanismes de transparència. I enllaçant-ho amb el tema de l'anonimat, crec que aquests casos no haguessin sortit a la llum si no hi hagués hagut la possibilitat de fer denúncies anònimes, perquè moltes vegades hi ha treballadors públics que tenen informació sobre algunes d'aquestes coses,
però que no volen patir les represàlies que a vegades suposa denunciar, no? Amb noms i cognoms, uns fets, no? Sobretot quan estàs denunciant el teu cap, no? O el teu jefe, no? O la persona que està sobre tu, no? Aleshores, aquí el Joan Anton, no, va ser molt clar, no? I molt encoratjador de que era important, no? Que les denúncies poguessin ser anònimes, que el fet de que fossin anònimes no generaria, perquè se'ns deia també molt, no? De que si posàvem la forma de denúncia anònima generaria com denúncies falses, no? O denúncies que no estaven suficientment contrastades, i en cap cas això ha passat. El mecanisme de denúncia a través de la bústia ètica, que vam treballar també a Mixnet, doncs el que permet és que a la denúncia s'hi pugui adjuntar tota la documentació necessària per poder acreditar les diferents qüestions que es plantegen, i que fins i tot es pugui establir un diàleg entre l'Oficina de Transparència de l'Ajuntament i el denunciant anònim, sense que el denunciant anònim hagi de revelar la seva identitat. I això ha anat molt bé per poder treure, no? O dissipar qualsevol dubte de denúncies partidistes, intencionades, malintencionades o falses, no? Fins i tot. Aleshores, com estendre això? Doncs Barcelona és cert que va ser, jo crec que la primera administració, el primer govern de tot l'Estat a incloure una oficina de transparència tan potent i a poder permetre aquest mecanisme de denúncia anònima. Darrere de Barcelona ha vingut altres ciutats, i sobretot el model s'ha anat extenent també en les oficines antifrau de València, del Parlament Valencià, a la que treballa el mateix Joan Anton Llinares, però també a l'oficina antifrau del Parlament català. Aleshores, jo crec que la metodologia hi és, la metodologia existeix, ha estat testada i funciona, i el que cal és estendre-la. I per estendre-la, també el que s'ha d'entendre és que perquè la transparència funcioni calen recursos, i calen recursos públics, que no és suficient en fer una adhesió a la llei de transparència, una adhesió simbòlica, sinó que el que cal és posar treballadors públics, funcionaris, i dotar-los de recursos perquè es puguin instruir totes aquestes denúncies, perquè es puguin rebre, perquè es puguin recepcionar, i sobretot també perquè la pròpia organització faci seu, la pròpia organització de l'Ajuntament, faci seva l'existència d'aquestes eines, i també el conjunt de la ciutadania. I això és amb el que hem vingut treballant els darrers anys, amb el gran suport del Joan Llinares. Doncs moltíssimes gràcies pel temps que ens has dedicat. Pauso la gravació. Vale. Sí.